Benvinguts i benvingudes al Teatre del Casal de Mirassol. L'espectacle és a punt de començar. Us preguem que apagueu els telèfons mòbils o d'altres dispositius electrònics que puguin fer soroll. Esperem que gaudiu de l'espectacle. Moltes gràcies. Benvinguts. Thank you.
explica, que jo tampoc me'n recordo. Doncs des de la infància. Ah, sí, que tenia una amiga. Doncs com tu. No interrompis, que està mal educació. Ja estem els ben educats. Jo me'n recordo de que li ensenya regles o alguna cosa així. Com us pot agradar aquesta pel·li, si és de nens petits? Doncs ja per això és de la que ens agrada. És una bona història d'infància. Perquè no és infantil. Infantil és el que estem fent vosaltres, que no us deixeu acabar d'explicar. Jo me'n recordo que el cor va morir. És que tu només et fies amb això. Hi ha coses molt boniques en la infància del Xipa. Ah, sí? Quines? Doncs formaven una família molt feliç. El pare era molt espiritual i en Simba volia demostrar la seva valentia i la mare el cuidava molt. El Simba fa molts amics i té grans aventures. Ui, sí, moltes aventures. I fan dir que... Burra tant com vulguis, però aquesta història transmet molt valor. Sí, tens raó. La veritat és que el Simba té una bona infància. És feliç amb una família que l'estima i amb amics per divertir-se. Però al final el seu pare decimal, no ho faci. Sí, sí, ja.
però intenta posar per un moment feliç que queda penjat d'una roca. I aleshores l'Escar, per veure que vol ajudar, però en canvi el deixen caure i el no passa molt. Això mateix, i quan el Simba veu el seu pare mort, pensa que ha estat culpa seva. Llavors apareix l'Escar i encara el fa sentir pitjor dient-li: oh, què has fet? I el Simba què fa, se'n va? Després del comerç que se'n vagi la reina dels lleons, tot dient-li que es rebutjarà la seva família per haver matat el seu pare. I el Simba què fa, se'n va? Thank you.
Simba torna al regne i es retroba amb la Nala, la seva gran amiga de l'infància. Sí, com ha anat a fer el pes de tants anys? Doncs en un principi es barallaven perquè no reconeixien, però... Uf, vaya història, no s'acaba mai. L'únic interessant és la mort de Mufasa. Calla, Robin, deixa d'interrompre. Núria, continua a fer la història, sisplau. Quan la Nala guanya el Simba en la baralla, el reconeix. Sí, tots dos es posen molt contents. I a poc a poc es van adonant que els sentiments ja no són els mateixos que abans. Ara són més que amics. T'enamorat? Uf, una història d'amor. Sí, a mi m'agraden molt les històries d'amor. I me'n recordo que a la pel·li, quan la reconeixen, senten papallones a la panxa. Eh? Xocada més gran. Què va fer l'amor? Tu saps per l'amor? No, però tinc sentiments, no com el va, pareu. No ho visco. Yeah.
capacitat d'assumir les responsabilitats a l'intentar curar l'escola. Per fi, aquesta és la meva part preferida. Per què? Què passa en aquesta part de la història? Toni, et veig impacient, doncs ara és quan la vols dir que tenen la famosa llista. Quina llista? Caix, Toni, deu ser que és una persona que no sap d'aquesta història. El cinc valitza contra l'escola havia mort. Quan el cinc no està per treballar-la, l'escola li confessa que va ser el veritable assassí del seu cor. Per fer-li dir la veritat? Sí. La cinc va fer. Doncs la cinc va fer la gran assalta sobre l'escola i l'obliga a confessar públicament el que li havia fet el seu cor. Finalment, el cinc va sortir victoriós de la batalla i l'escola acaba sent assassinat per les llibres. Doncs el que tu vas fer és el mateix en el rei. Sí, el cicle de la vida es tanca amb l'ascens del tro del cicle. I aquí s'acaba la història de rei lleó. Va ser, què us ha semblat? Al principi l'havia molt infantil, però la veritat és que m'agrada. Aquesta història fa reflexionar, però no hi ha tantes diferències amb la vida de rei. Com, doncs? Doncs que no, no estem a la seva, no hi ha ni quines ni raons. Però hem partit amb baralles i hem carregat la prova que era nostra. Temps i també hem sentit alguns punts.